I tot i que encara som al mes de maig, parlem avui també del Carnaval de Sitges 2023, perquè el municipi ja ha escollit els grups que organitzaran el personatge del Carnestoltes i de la Reina a través d'un concurs públic. La colla 1-2-3-I de la Societat Recreativa El Retiro serà l'encarregada de preparar el rei dels Pocasoltes i la colla Brisa Tropical del grup dels Independents protagonitzarà la Reina. Tot i això, les dues colles preparen un projecte de personatge conjunt. Els dos grups es caracteritzen per portar un estil de disfressa de lluïment i, en el cas d'U23I, per reportar diferents carretons plens de plomes. Aquesta colla, a més, ja va organitzar el personatge del Carnestoltes l'any 2008. A part dels dos grups guanyadors, també s'hi van presentar dues colles de fardo, Panxamplàs, per organitzar el Carnestoltes, i No Calia, per preparar la Reina. El jurat estava format per Visit Sitges, per la cantant Lucrècia, per la ballarina Fina Fontanet, pels regidors de Tradicions i Festes, David Martínez, i per la presidenta de la Comissió del Carnaval, Núria Escarp.